Veu què és, no? Què veieu? Què veieu? El menú, no? No és el menú, és una foto del menú. Vale? Per mi és superimportant que ja comencem amb el sembla, però no és. Sí? És molt important el titular. A internet és més important el que no es veu que el que es veu. Un mosso em va dir un dia, el 80% d'internet és el que es mou per sota. El que tu veus és el 20%. Per mi, això ja va ser un punt de, aquí està passant, estem perdent el control. Bueno, de fet, crec que ni el tenim. Me haces de secre? Vale. Per mi, aquestes dues frases són un punt de partida, sí? La frase del magistrat de l'audiència és el Santiago Vidal, que el vaig veure fa 10 dies, i em diu, m'escriu un mail i em diu, en quant a la signatura electrònica i digitalització dels procediments judicials, t'he de confessar que no en soc cap expert de la matèria. El senyor Santiago Vidal està a la secció penal de l'audiència. Per mi, que un magistrat que en teoria agafa els expedients d'una apel·lació d'un procés penal que no té ni idea, no despectivament, sinó que no hi ha aquesta formació sobre la prova digital o la certificació o les garanties jurídiques, per mi fa veure que el sistema jurídic, el sistema judicial, està feble. Aquesta frase és l'altra del jutge de... No està aquí, no? El Paulí? Del 27 d'instrucció. Diu, últimament vam tenir un tema molt xulo que ja us l'explicaré, us l'he posat, i últimamente no paran d'entrar-me assuntos donde la prova digital cada dia és més determinante. Arrel d'un tema que al final el va haver d'arxivar, ell mateix es va donar compte que faltava formació, faltava coneixement. Vale. Jo com a professional, jo sóc advocada penalista, treballo defensant el delinqüent, però alhora faig com un doble sombrero, no? Treballo defensant el delinqüent perquè és el torn ofici, m'agrada molt, però me n'adono que falta, estic fent el doble paper d'intentant portar formació i educació perquè tota la prova que genera el delinqüent que sigui efectiva per engarjolar-lo, sí? I faig el meu rol, però quan surto del meu rol em faig l'altre. Sincerament, jo com a usuària, el dia que anava jo pel carrer i vaig trepitjar una merda perquè estava amb el WhatsApp, em vaig dir, se'ns ha anat la olla, sí o no? Se'ns ha anat o no se'ns ha anat? Hem passat del telèfon, la carta i els bars persisteixen, hem passat de... Si no estic, els bars persisteixen, però ell. Però ara ja et posen el rètol, ara us el posaré perquè és graciós. De si jo no estava a casa, doncs no estava a casa, i el meu nòvio, doncs no estava a casa, i no passava res. I ara és com una espècie de... D'on estàs? No? És de pim, pim, pim. Si et desconnectes de dades, és com és psicòtic pel que t'està buscant. No? Ens comuniquem constantment a diari. Jo, si no contesto un mail, jo com a advocada penalista sí que em sento que ja està connectada el màxim de temps possible, no? Per si passa alguna cosa. Però si no contesto un mail en 2 hores, llavors em truquen. I dic, hosti, quantes vegades et sona el telèfon? Tens més mails o més trucades? Hi ha més mails ara. SMS, bueno, ja perquè són de pagar, però si no, també es feien servir molt. Les notificacions, jo les faig per SMS. El torn d'ofici, que normalment et toca el quincorro guarro, que dic jo, aquell que et diu un telèfon i és perquè és un descampado i no hi ha res, quan et cau la sentència, allò et crema i dius, la meva responsabilitat com a advocada és notificar aquella sentència. Que faig un SMS certificat, després ho explicaré. Envio la sentència i jo he complit, sí? I bueno, ja el trobaran els Mossos. El fem servir al Facebook. Fem servir els xats, el que sigui. Coneixeu l'aplicació aquesta, la del fantasma? Snapchat. Ens ha donat per enviar-nos fotografies.
en totes les intensitats. Sí? De sobte, coses que no fem, de penjar una foto en biquini al balcó i que passi el veí i faci. Sí o no? Ara ens enviem fotos guarres o no guarres, ens els enviem i les pengem. Sí? Aquest matí veig una companya que diu està en l'aeroport a punt de coger el vuelo para Brussel·les. Tu fas? Tu has penjat a la porteria del teu edifici? Se'ns ha anat o no se'ns ha anat? És que no li importa a ningú. Llavors, perquè veiem quin canvi de conducta més bestial que hem fet. A l'Snapchat, el que té, que ho fan servir molt els adolescents, fa fotografies que s'autodestrueixen en uns segons. És un mínim de seguretat, el que passa que ningú no t'assegura que en el moment de rebre-la fas una foto i ja la tens la captura a pantalla. Sí? Però, o sigui, de l'enviament i el risc de m'he peleado con mi novio o con mi amante, hòstia, què va fer con aquella foto? Pues almenys surten aplicacions plan B d'autodestrucció. Vale? Ara ha sortit el Telegram, que és substitut del WhatsApp. En teoria pots fer diàlegs encriptats amb molta més seguretat. Jo després de l'últim No Conem, del congrés No Conem, el Joan el vaig conèixer a la No Conem, és un congrés de seguretat, va sortir un noi a fer una ponència de com havia rebentat el WhatsApp i hosti, jo vaig sortir amb els pèls de punta. Jo dic, ja amb els clients ja no parlo per WhatsApp, perquè és que... Però quan va dir que rebentava, m'imaginava aquelles fotos, m'imaginava aquelles... I ara fa dos dies que faig servir el Telegram, que és el nou, el de converses encriptades. Fa gràcia, però no em fa tant, perquè és que estem oberts. Després comprem molt per internet, jo intento no tant, i les fotos. Les fotos és com també una xarxa social on tothom va penjant les seves fotos i això. Bé, sí? El tema dels bars, segueixen els bars, però ara trobem això, jo em trobo això. Va començar amb la... Això m'ho vaig trobar, a més, amb... Això l'he trobat a Google, però sí que ho vaig veure exactament el mateix en un bar fa 3 setmanes o així. Dic... I em vaig quedar com... Perquè la pregunta és, un cafè, tens wifi? Me das la clave, sí o no? I de sobte dic, però és que se nos ha ido. Llavors la meva filla diu, sí, però on vamos de bares? Diu, sí, però estem tots així? Diu, és verdad. Llavors, el canvi de conducta també es tradueix als tribunals, en tot el procés. Va. El més important que té l'individu és la seva identitat, el que deia Luis Ángel, la identitat, la del DNI o la identitat digital, que la vas construint a base de penjar les teves fotos, de dir que te'n vas de vacances, dels amiguetes de festa que t'etiqueten, llavors surts a farres que dius, hosti, que no lo vea X, sí? I el més important per l'empresa és, empresa o administració, no sé quin ram sou, particulars, professionals de l'administració pública, però el més important és el know-how, és el que està sempre, i la marca, la imatge. Abans, l'empresa, l'espionatge industrial era el chivatazo, no? El chivatazo, el te compro la informació, no era tan a lo bestia, no era tan accessible, hi havia d'haver una trama. I la marca era més controlable perquè estava publicada físicament a revistes, diaris, a les valles publicitàries. Amb aquests canvis de comportament, l'empresari veu un negoci, la facilitat de fer difusió de tot el seu negoci, el seu producte, el seu servei, a través de la xarxa. Però troba com una xarxa de comunicació gratuïta, on jo puc comunicar, però aquí trobem la facilitat de la fuga de coneixement, sí? Els hackers i els empleats que són hackers dins de la teva pròpia empresa. En aquest punt, jo vaig conèixer el Joan, és un expert informàtic, es dedica a temes de seguretat, i em vaig donar compte jo en el meu, a la professió, que ningú, inclús a les jornades de seguretat, tothom et parla de aquí hi ha un forat, té aquesta eina per tapar aquest forat i continuar. Jo li vaig dir al Joan, dic, hosti Joan, dic,
imaginem que no ho hem pogut aturar i que l'empresa està en crisi. Què fa la gent? Tothom sap què ha de fer? Com recupero dades? Com es fa la custòdia d'aquestes dades? Com han d'arribar al tribunal? Com les ha de manegar el policia, el mosso, el jutge? Això ho sabem? Jo no tinc ningú ni idea. O sigui, el mal ja està hecho. I ara què? Sí? O sigui, no és tan greu el que t'entra de fora també com el que tens a dintre. El teu empleat no només pot fer l'espionatge, se't pot emportar, sinó que pot parlar a les xarxes de la teva empresa. Pot parlar per WhatsApp, pot passar amb un USB, t'emportes un munt d'informació. L'empresa World Market, americana, no admet cap tipus de negociació amb ella, a menys que acceptis que l'intercanvi de mails sigui certificat digitalment. Vale? Perquè no es produeixin aquests malentesos, és que te dije, és que me dijiste. Vale? I què passa ara? Que tenim molt poc control de la pròpia marca. Ara fa el gener, el 20 de gener, vaig estar a Vitoria amb un d'IBM que deia que tenia a la mà l'iPhone d'IBM, que no podia connectar el WhatsApp amb, que es connectés amb els contactes, amb la gent de contactes, tenia prohibit parlar d'IBM, tenia més una entrevista de ràdio, estava com molt super. Aquest món tan expansionat, hem d'acotar el control de la nostra pròpia marca. Sí? O sigui, és molt fàcil que aquest noi parlés d'IBM i digués qualsevol borrada i només amb una xerrada de 20 minuts a la ràdio pues, fes que baixessin les accions. Sí? És molt, o sigui, ara és molt, està tot com obert. Vale. Què em trobo jo als tribunals? Passem d'una delinqüència analògica on el més, jo no sé, tinc uns 40, per mi el més, 42, el més perillós que jo trobava, l'angoixa que jo més puc tenir quan anava pel carrer de jove era que em violessin, no? I els homes que els atraquessin. Ara resulta que em puc trobar amb una parella que m'està assetjant dia i nit pel mòbil. Sí? Els casos de violència de gènere, diria que el 90% de les comunicacions es produeixen per telèfon. Sí? El sexting, es produeixen nous delictes. Sí? El sexting, que facin servir imatges teves pues, despullat o X. El grooming, com un adult, a través de la càmera, doncs, amb un menor doncs, que l'amenaci, que intenti obtenir imatges seves compromeses, fer-les servir per delinquir pornografia infantil, etc. El happy slapping, que és allò que posen els nois, li fan una rotllana a un noi i el comencen a ridiculitzar i després ho pengen a YouTube. El phishing, que és la captació de les teves dades, sí, bancàries o targetes a través de l'ordinador, les amenaces, que poden ser per WhatsApp, per SMS, per mail, les calúmnies, doncs, poden, per la xarxa poden dir mil coses de tu. Tot això està envoltat doncs, de l'anonimat, de l'accessibilitat que tenim tots a l'smartphone, a la xarxa, als ordinadors, als smartphones i les xarxes socials. ¿Vale? Ara ens trobem a jutjats amb un tipus de delinqüència que ja, o sigui, diria que el penal guarro, el de llibre, pues, és menys que el que està succeint ara. Sobretot amb menors. Amb menors treballen molt amb xarxa social, la delinqüència és, i és molt happy slapping, és molt això de la rotllana, penjar-ho, continuar l'assetjament a través de la xarxa, i a més, que els joves no se n'adonen, és com si estiguessin ficats en un món i no se'n poden sortir. De fet, si els hi talles la connexió a la xarxa, et diuen no és que sóc un antisocial, no? Em diran que sóc un antisocial. Llavors, estan vivint en un altre món, no estan en el món de la meva època. Eh? No dic ni que sigui ni bon ni dolent, simplement que les regles del joc són diferents. El problema és que jo no sé si nosaltres estem preparats per això.
Les lleis, què fan les lleis? Jo, per mi, que les lleis fan el que poden. ¿Vale? Davant d'aquest, no se puede poner puertas al campo. La Llei Orgànica de Protecció de Dades intenta que les empreses tinguin com uns protocols de conservació de dades, de captació de dades, regulen l'ús i la captació de les dades. La Llei de Societat d'Informació tracta de regular l'activitat econòmica. Si tu tens una botigueta i pagues uns impostos, però et poses a la xarxa, també és la xarxa és el teu aparador, doncs has de pagar una regulació. I el Codi Penal intenta adaptar el sexting i el happy slapping, no existeix, intenta adaptar conductes noves a el que ja està. I dic, això m'ho vaig trobar la setmana passada, em va fer molt de riure, va ser una reacció brutal de tot el sector. Aquest és un noi que està en una empresa de màrqueting i comunicació que està a Vitoria, es diu Alberto Cabello, és pixelillo a Twitter. I em posa, si queréis ver la política de cookies, id a mi blog i tal. I posa, este blog utiliza cookies, pero no se maltrata, no se han maltratado animales durante su desarrollo. Yo te aviso, por si acaso, que el que avisa no es traidor. Política de cookies. No incompleix la llei. Està avisant que està fent servir cookies al seu blog. Sí? Ell ho ha fet. Està dins de la llei, però a la seva manera. Llavors, la llei què fa? La llei fa el que pot. Aquesta és la realitat. Sí? Això és molt important, eh? Perquè de la mateixa manera que dic quin descontrol hi ha a la vostra empresa, o hi ha a l'escola, o hi ha al sector que us moveu, també a mi ja em va bé, segons com, aquesta ignorància. ¿Vale? Perquè si se van archivando, sí? Que tampoc no sé si és bo o dolent. Dale. Vale. La llei d'assignatura electrònica diu que un certificat electrònic és un document signat electrònicament per un prestador de serveis de certificació que vincula unes dades de verificació d'assignatura, bueno, vincula un signant amb un altre i en confirma la identitat. El més important d'aquesta definició és el concepte prestador de serveis de certificació. Aquests prestadors de serveis de certificació són 18 a tot Espanya. Estan al Ministeri d'Indústria i només són aquests. Aquests són els que passen com una ITV, que tenen com un procés d'encriptació autoritzat, vale, per com segellar tots els actes i processos. Els hi donen el timestamp, és un timestamp authority. Són com un segell d'aquells. Vale? Si el trenques, allò ja no val. Tots els actes i processos que els prestadors de serveis de certificació lacren, sí, són prova digital. Per què? Li donen l'autenticitat del contingut, diuen que és íntegre, que no s'ha canviat res, n'autentica la identitat dels que hi han participat, que no és alterat, i et dona la data i l'hora del moment en què s'ha efectuat. Sí? Tot aquest punt de partida, això és un univers. Aquest punt de partida, aquí els teniu, n'he posat uns, eh? Teniu el Ministeri d'Indústria Espanyol, els prestadors de servei de certificació, això ho aneu buscant a la web, i n'hi ha de públics, sí? I n'hi ha de privats, sembla que són 9 i 9, em sembla. Tots han generat un tipus de serveis. Els públics vol dir que només donen servei a l'administració pública. Els que són privats donen servei a pública i privada. Per exemple, els emails certificats. Vol dir que a través d'ells, si escrius un email, ells posen un segell electrònic, informàtic, que diuen, garanteixen aquell contingut, tant de sortida com de tornada. Sí? Ara us explicaré casos perquè veieu com jo ho he fet servir o ho he necessitat. A l'SMS igual. La contractació vol dir que ells tenen un contracte, un signant, això per estalvi de despeses, per exemple, si tinc un client o un proveïdor al Japó, estalvi de despeses, no envio al director executiu, sinó que tinc el contracte allotjat a aquest prestador de serveis, aquest des de Japó signa, aquest d'aquí d'Espanya signa o Catalunya signa, i això queda tancat i barrat. Sí?
La factura electrònica, que s'ha imposat en el funcionament de les empreses, i la navegació. Per mi aquest de la navegació, navegació web, és un punt de control de l'individu i de l'empresa. Els serveis de navegació web hi ha diverses modalitats. Tots aquests serveis deriven en productes. Sí? Hi ha qui ofereix una aplicació al teu ordinador, vale? Que això a la persona individual particular li va bé, perquè en el moment que activa un Facebook on sap que començarà a rebre amenaces, pot activar aquella aplicació per gravar amb certificació perquè sigui prova digital, que es pugui portar a judici, o l'empresa ho pot posar a la seva paradeta. Quan tu entres a navegar dins, està enregistrant el que l'usuari des de fora està fent dins de la seva pròpia web. Per exemple, els que venen productes, compra-venda de productes. Sí? Aquella compra online ja s'està enregistrant, amb la qual cosa, tant per ell com per tu, és garantia de que has demanat aquell producte, que en aquell moment estava d'oferta, que s'ha fet aquesta transacció econòmica, etc. Sí? Com funciona? Per exemple, això m'he imaginat un punt A que vol enviar un mail al B i es fa mitjançant l'autoritat de timestamp, que certifica el contingut i li arriba a B. Sí? Quines variants de negoci hi ha amb això? Amb això, el sector, preparant un congrés que estàvem preparant amb el Lluís Ángel, ens hem donat compte que el sector de la certificació digital són molt... s'odien entre ells, no són col·laboratius. Llavors, nosaltres, el nostre ànim és el contrari. És, sisplau, ajunteu-vos tots perquè la societat necessita els vostres serveis. I n'hi ha alguns, no tots, que d'aquests, els privats sobretot, Tractis, és un dels particulars, fan marca blanca. N'hi ha que diuen, no, jo soy A de Trust, o soy Color Juris, o soy ANF, jo llevo los sellos auténticos, jo soy Danone i soy Danone, per exemple. Sí? I n'hi ha que diuen, jo soy Tractis, o FNMT, i sí que et venc els teus segells perquè facis la teva pròpia marca o el teu propi servei. Sí? Vale. Ai, al final no ho he posat. Vale. Em falta un tros allà. Els prestadors de servei. Jo una de les dues, de fet aquesta, l'Acta Mobile, jo la vaig proposar a Mossos perquè ho vaig trobar superpràctica. Acta Navegació és un servei sota patent de la Universitat de Saragossa que pots obtenir una prova legal amb garantia d'integritat de la navegació que tu facis. Acta de Navegació és a la privada Color Juris. Aquests fan servir aplicació. Tens l'aplicació, te la baixes, actives l'aplicació quan comences la navegació i a mi m'ha servit per un procés penal, per dos. Acta Mobile és una aplicació de smartphone. Vale? Llavors, aquesta també m'ha servit per un procediment judicial. Fa una fotografia GPS, que ara us ensenyaré com queda la certificació, i diu on estàs, què és, qui ha donat d'alta aquella foto, en aquell cas com era l'usuari era jo, doncs estava el meu nom, aquesta data, aquesta hora, en aquest lloc hi ha la foto, GPS i el certificat, el segell. Aquí hi havia uns que eren e-garante, que no m'ha sortit, no sé com ho he posat, i e-evidence. Aquest és un company advocat, que és Carlos Ticó. Aquest fa només de marca blanca, però ha fet només un producte, que és l'email. I és el crack de l'email. I si jo he de recomanar alguna empresa, només vull email, dic, pues, vés a Evidence. Però perquè tenen uns preus supercompetitius, a més tu mateix et pots fer com a administrador i gestionar, inclús si ets un despatx o els teus propis clients, vull dir que és un producte marca blanca que és amb segells de FNMT que va venent a Dojo. Sí? Ah, mira, ara em surt. Vale. Aquests són e-garante. E-garante són de Madrid. S'han especialitzat en tres formats. Vale? El web, l'email i el doc. Així com Acta Navegació és l'aplicació a l'ordinador, aquests e-garante ho fan una mica diferent. Fan servir, no sé de qui fan servir els segells, només et diuen d'una autoritat de TCA, vale? Llavors et quedes tan ample.
Però la web, el que m'agrada d'aquests és que, així com amb acta de navegació tu no saps pels canals de la xarxa per la que vas, a Megarante Web ells et busquen ells mateixos la web que tu necessites, sí? O sigui, ells garanteixen el tubo pel que passes. Vale? O sigui, no només et garanteixen la navegació, sinó que a més t'asseguren per on ha passat la teva demanda. Sí? Ho enteneu o no? És molt important. Per mi aquest servei és molt més potent que no seleccionar tu mateix la xarxa, perquè de la mateixa manera que jo us he ensenyat la fotografia del meu menú de l'iPad i era una foto, pot ser que la pàgina que tu vagis a buscar també sigui una foto. En canvi, eGarante garanteix que l'accés sigui el correcte, sí? Que el que estàs veient és el que has demanat. A veure, què més? Vale. Aquesta és una acta mobile. Aquesta acta mobile la vaig demanar, feia una ponència a Bilbao, i a un d'allà li vaig dir, mira, abans d'arribar jo, serà que unes hores abans, dic surt i fes una foto, vale? Que em va fer aquí el perro, que bueno, el perro i la caseta del perro. No? Que bueno. Aquesta fotografia té el nom de la persona, és gran, és llarg, l'usuari, el DNI, el correu electrònic, el segell de temps, el dia, l'hora, la traducció criptogràfica o informàtica, els valors que li donen, longitud, latitud. Sí, amb això, si m'ho presentes en un judici, mire, és. No puc dir res més perquè és el lloc. Alhora, jo això ho he fet servir per acreditar que hi havia un superarrendament, vale, en una vivenda, eren uns baixos, la inquilina deia que no, jo deia que sí, i com lo demuestro? Pues va ser xulo aquest. Havia posat, a més, el telèfon, se alquila, al balcó, vaig fer la foto, era l'adreça, era el lloc, era el moment, està superarrendando la vivienda, sí? Llavors, són noves eines, vale, per la prova judicial. Vale. Els casos pràctics. Aquest cas és amb el World of Warcraft, no sé si teniu joves que es fiquen, jo us animo a que us fiqueu a jugar el que ells juguen i a fer-vos passar per la princesa de... Sí? Al dintre hi ha un dels jocs, el League of Legends, es va produir un grooming, vale? Em truquen, bueno, una assistència, una declaració, el delinqüent era el meu client, un assetjament dins d'un joc d'ordinador a un menor on se li començava, pues, amb diàlegs doncs, sexuals, doncs, ara passa amb una foto. El delinqüent no se li veia perquè havia tret la càmera, però a l'altre sí que se li veia el nen que no ho havia tret. Bueno, al final va començar el jutge a fer, bueno, l'interrogatori, a preguntar què tal, tal, i de repent em diu, em mira així com dient, em treu un CD de la Guàrdia Civil, digo, ara sí que l'hemos cagado, mira, ara sí. Me'l posa, sí, i em treu tot un diàleg, sí, de Skype, d'allò com de chat, aquí tengo las pruebas, i era un diàleg però amb un full de Word. I jo dic, ostres, ja es va començar a atabalar el delinqüent. Va dir, Dios mío, no? Llavors jo, cállese, jo esto no vale, perquè un Word, si només fent un reenviar amb un mail, ja pot sobrescriure el mail de sota, què has de fer amb un diàleg en Word? El jutge, el Francisco Javier Paulí, encantador, amb uns ulls així, i jo, esto no vale. Lo enviaré a Mossos, digo, envíelo a Mossos para que lo analicen. Digo, pues esto es un diálogo Word, amb això no fem res. Efectivament, va arribar la notificació, tengo que archivarlo, señorita letrada, no puedo llevarla a juicio porque no tengo pruebas. Digo, efectivamente, però després em vaig prendre la molèstia, després a partir d'aquí vam tenir una relació molt interessant amb el jutge, em vaig apropar i li vaig dir, mire, señoría, tendríamos que haber utilizado, per exemple, acta de navegació.
I em va dir, hosti, diu, si lo llevo a saber antes, però bueno, a partir d'ara em va dir, diu, li posaré a l'ordinador pels meus fills. Vale? Llavors, diu, bueno, vamos pillando. Sí, llavors, des d'allà hem començat a tenir intercanvi, sí, a veure si ens posem al dia. Vale? Aquell cas es va arxivar perquè no era prova, no? No podia ser un diàleg Word, no podia ser una prova de càrrec. Després el d'aquí baix, el d'agressió sexual amb ciberbullying, aquest està actiu, aquest va ser, és, vaja, un tema bastant durillo, em va trucar la mateixa nena, em va trucar, una veu jove, i dic, hosti, no sabia si era nena o era nena, que em trucava de part d'una altra, que havia patit una agressió sexual, a més és de l'11 de setembre, amb un descampat, i que, a més, no només estava sola amb aquell personatge, sinó que, a més, li estava fent ciberbullying, que és l'assetjament a les xarxes, tots els de l'institut, dient que era mentidera, que era tal. No? Llavors, és com un... No només pateixes una vegada, ¿vale? És com el de la violència de gènere, no només pateixes una vegada, sinó que allò és corregido i augmentado sempre. Però si, llavors, si li treus la comunicació, la treus del grup. Tenen una lluita molt, molt forta, perquè realment tallar i canviar d'institut i canviar de tot hauria estat la solució, però ja no vol. Llavors pateix l'assetjament mòbil, pateix l'assetjament a la xarxa, amb la qual cosa li hem instal·lat l'aplicació d'acte de navegació. Dic, tu no el provoquis, perquè el tio està allà. No el provoquis, però deixa el que entri. Vale? El que estem fent és captar el màxim de prova, sí, digital, per portar-lo que reconegui els fets. Sí? Això sí que ens serviria. I després la violència de gènere. Aquí no sé si hi ha algú de certificador, prestador de serveis, però bueno, jo lo lanzo, perquè sé a més que això es veurà a web, a internet. Em van trucar de País Basc, una agència que es diu, bueno, Pantalles Amigues, que es dediquen molt al tema de menors i assetjament per la xarxa i de més. Diu, necessitamos una aplicació que en el mòbil que es pueda certificar tots els missatges rebuts, sí, a través de mòbil. Mm? Què ha passat? Jo això ho he viscut. Violència de gènere, Mossos d'Esquadra, comissaria, telèfon, anant caient els SMS, la mossa anant transcrivint, bueno, i diu, però què? Què de què? Clar, no sabem si realment qui hi ha darrere és ell. Això és el que té la informàtica al final, no? Que no sabem qui està pitjant les dades. No? Amb això vaig a un judici que vaig tenir al novembre. Jo defenia el maltractador, no per ganes, sinó perquè em va tocar, però la noia sí que deia que tenia molts missatges, sí? Aquí hi va haver uns errors policials bestials, tenia molts missatges de l'assetjador, no? Del maltractador. Si quieres se los enseño. Jo pensant que no se le ocurre al juez decir que sí. Que los enseñe la fiscal, que los enseñe. Era una ordre, havia contravingut una ordre d'allunyament. Si jo us he ensenyat la foto i semblava el menú, què no pot semblar un timeline de SMS? Vale? Jo, com a defensora, no ho podia admetre. El jutge em van mirar i jo dic, pobre d'vostè, no sé si heu estat alguna vegada en un judici, però són... Digo, espero que no se li ocurra dir-li que sí, que tregui el mòbil. Però llavors el jutge va començar a dir-li, vostè no... per veure com se'ls van incorporant una mica la dinàmica social. ¿Usted no sabe que desde WhatsApp puede bloquear a l'usuario? Sí. Volia saber exactament quin control... És molt delicat, el tema de la violència, perquè la dona hi ha un component de culpabilitat, si em desconec de culpabilitat, de víctima, és un enredo emocional bestial que els costa molt de tallar. Llavors diu, ¿usted sabe que puede bloquear con el WhatsApp el usuario? I deia, sí, diu, ¿por qué no lo ha hecho?
¿Usted sabe que también puede bloquear las llamadas de un número concreto? Sí. ¿Y por qué no lo ha hecho? A tot allò va sumar, desgraciadament, que el policia l'únic que va dir és que li havia pres declaració a aquella dona i que no va, diu, jo me la creí, però no investigué nada. Dic, hosti, jo com a dona, dic, ma, què cosa, sí? Llavors, va ser com un seguit de moltes males peces agafades. Si haguessin tingut, que no existeix a dia d'avui en el mercat, un algo que certifiqui l'autenticitat d'aquells assetjaments, d'aquells SMS o d'aquells WhatsApps que t'estan caient al teu mòbil, allò hauria estat diferent. Estic seguríssima, és que l'engarjolen de calle. Sí? Què més? A l'empresa. L'empresa, jo he arribat a perdre un cas d'1 milió d'euros de 3 maquinàries industrials. Es va fer un intercanvi de mails fent negociacions. Es va perdre, de fet està a País Basc, eren 3 maquinàries, una d'elles estava a País Basc, estem encara lluitant. La negociació s'ha fet per mail, però el mail és totalment modificable. No hi ha absolutament cap mail certificat. I la cancel·lació de la comanda es va fer per fax. I em pregunta el client, quina validesa té el fax? Zero. I els mails? Zero. O sigui, aquella comanda, ells es poden enrocar en què mai l'han fet, però la màquina de 300.000 euros ja anava. Quin és el més delicat per l'empresa és la seva pròpia marca, totes les negociacions que es porten, el forat de seguretat, que és en el que treballa el Joan, que és quines pèrdues d'informació tinc, robatoris. En el congrés de la NoConName del novembre, la seguretat, se'm va apropar un noi i em diu, quan em diuen alguna cosa, és de no me lo cuentes todo, però em diu, he entrado en tal empresa, he visto que tienen un agujero de seguridad aquí, ¿qué hago? Quiero ofrecerles X. Digo, primero, no te vayas al informático porque lo vas a dejar de idiota, number one, descartat, vés-te'n a l'advocat. Per què? Però no explicar-li que t'has ficat, òbviament, perquè et denunciarà. Per què? Perquè l'interlocutor és l'advocat, el departament jurídic, perquè pot valorar econòmicament què li suposaran aquelles pèrdues d'informació, de marca, espionatge industrial, etc. Sí? No sé què ha fet, no li he preguntat. Espero veure'l a la ruta el més que ve. I després un cas pràctic que em va entrar la setmana passada, això és el 30 de març, de gener, el dijous passat. No sé si l'heu seguit. En 2 hores el tema Hilstaufer. Va ser brutal. Tu vas contestar. Jo no vaig contestar, jo sóc més prudent. Llavors es van posar amb mi en contacte una empresa de comunicació i em van dir què fem, perquè treballem, seguim el timeline del Twitter, a veure què va passant, quines bombes van passant, veiem els forats i necessitats i fem les propostes de solucions o de com, sí, remuntar. És una manera de guanyar-te la vida. Em truca l'empresa de comunicació, una, i em diuen, és un branding, i em diuen, ha passat això, han passat tots els meneames, tot el que ha passat en 2 hores, blogs, webs, Twitter... Bueno, l'efecte Streisand, que no sé si el coneixeu. L'efecte Streisand és quan intentes negar una cosa o per aturar-ho, es produeix l'efecte contrari, que és que s'aviva, se corrige i s'augmenta. Llavors, una supuesta clienta posa pedir presupuesto a Hilstaufer para mudanza a Madrid-Barcelona que no aseguren fecha de entrega en Barna, pueden ser 15 o un mes de días, ¿no? Vergonzoso. Posa un hashtag que es vergonzoso. Contesta la supuesta community manager que maneja las redes. Este tuit perjudica nuestra marca por el hashtag en que aparece, elimínelo o tendremos que enviarlo al gabinete jurídico. Abans dices que vengo con mi abogado y se'l posava el cul així. Això la gent a les xarxes es fot de riure. Diu, què?
Ah, sí? Ara vas a veure. Així va passar. Bueno, enviem un informe jurídic. Bueno, a part el comerç, el de màrqueting, comunicació, el que s'hauria o no s'hauria d'haver fet, l'informe jurídic era de... Punto número uno. Regla número uno, 2.0. Jamás amenazar con el gabinete jurídico. ¿Per què? Perquè te'n vas a la web de Hillestauffer i dius, però vaya mierda web, amb perdó. No hi ha cap document jurídic que faci veure qui són, de d'on vienen, quina empresa, quina SL o SA hi ha darrere d'aquí. Digo, però per què vacilen tanto si realment no hi ha ningú darrere d'aquí, no? I després, una altra cosa que llavors jo vaig començar a fer a la xarxa. Ningú no s'ha qüestionat que la tal Rosa Asensio que posa el hashtag vergonzoso podria ser la competència? Un perfil. Sí o no? Ja està, ja ho tens. Sí? Llavors, és molt delicat com es posiciona una empresa a la xarxa. Sí? És de fer soroll, ha d'estar controlat. Sí? Tot això era perquè veiéssiu la necessitat de, sobretot, que és per mi ara el meu lema professional, que és fer un ús conscient i responsable de la xarxa i de les teves pròpies dades, i l'interès en garantir la teva persona i l'empresa, sí, amb la certificació digital. Tot és un punt d'inici, acabem de començar. Això dona per molt. Vale? Espero que almenys haguéssim aclarit alguna cosa.